Hola a tots, soc la Lídia. Avui farem un exercici de pranayama. Ens ajudarà a centrar-nos, ens ajudarà a reequilibrar els dos hemisferis i segurament ens calmarà i ens relaxarà. Som-hi? Començarem amb postura fàcil. Col·loca't bé. Si necessites ficar la teva esquena en una paret perquè estiguis més còmode, col·loca't-hi. Que estiguis ben col·locat perquè ens hi estarem un rato. Les cames flexionades, si és possible. Si necessites un bloc, una manta, un coixí, col·loca-te'l. I també pots col·locar coixins si veus que els genolls et queden molt amunt i t'és molt incòmode. Fica't còmode, sempre, el més còmode possible. Si en algun moment necessites moure't, mous, cap problema. No hi ha problema, ens podem moure sempre que vulguem. Intentem buscar aquesta postura. Anirem afluixant una mica les espatlles, agafant aire puges en amunt, el deixant a baixes. Fas simplement un parell de voltes per afluixar-les una mica. Ves a buscar darrere que els omoplats es toquin fent el moviment. Ves a afluixar una mica el cap, fent unes rodonetes cap a un costat. Compta'n un parell cap a un costat, tan ràpid o tan lent com necessitis. Quan tornis a arribar davant, canvis el sentit i fas un parell a l'altra banda. Notant tot el moviment, afluixant. Quan acabis deixes el cap penjat, agafes aire i al deixar tornes a mirar endavant. Deixarem la mà esquerra en Jnana Mudra, el dit gros i el dit índex junts a sobre. Intenta que estigui ben col·locat, si necessites més a prop, però que l'espatlla estigui relaxada, que no et quedis incòmode. Espatlla relaxada. La mà dreta. Farem servir aquests dos dits, com una pinça farem, d'acord? Amb el dit gros ens taparem el forat dret, amb el dit índex ens taparem l'esquerra. Intenta deixar l'espatlla i aquest braç ben col·locat, també, que el tinguis ben a prop del cos, que puguis estar relaxat. No estiguis així perquè et serà molt incòmode al cap d'un rato, et costarà molt. Relaxa'l ben al costat del cos, vigila amb les espatlles tot el rato, estigues atent a anar-les afluixant, a estirar l'esquena, a no el que fem sempre és anem baixant, no. Intenta sempre notar com si t'estiressin en amunt, tens un fil aquí enganxat i t'allarguen. Començarem. Agafarem aire, taparem el forat dret amb el dit gros. Per tant, agafarem aire per l'esquerra. Per deixar anar, taparem el forat esquerre amb el dit índex i deixarem anar pel dret. Pel mateix que deixem anar, agafarem aire. Tapem el forat dret amb el dit gros i deixem anar per l'esquerra. Aquí agafem aire. I per deixar anar, tapem aquest forat amb el dit índex, deixem anar pel dret. Agafem aire per aquí. Tapem aquest forat, deixem per l'esquerra. Agafem aire per l'esquerra. Tapem aquest forat, deixem pel dret. Un altre cop agafem aire per aquí. Tapem aquest forat, agafem per l'esquerra. Deixem anar i agafem. Tapem l'esquerra, deixem pel dret. Agafem aire pel dret. Canviem. Recorda que el mateix forat que deixes anar, també agafes aire. Canvies, deixes anar i agafes aire. Quan ja tinguis el moviment, tanques els ulls. Portes la teva mirada com si per dintre volguessis mirar entremig dels teus ulls, aquest tercer ull. Ves a buscar-lo. Continua amb el pranayama. Ens estarem un rato, relaxa't, simplement enfoca't amb la teva respiració. Jo t'avisaré quan sortim. Enfoca't a centrar-te, a que el teu cos estigui estirat, a que les teves espatlles estiguin relaxades i a fer aquest moviment, aquest pranayama. I observa.
l'últim cicle, intentant que agafar l'aire pels dos, deixar anar pels dos. I deixes la mà dreta també en Jam Mudra a sobre de la cuixa dreta. Amb els ulls encara tancats, enfocant aquesta mirada al tercer ull, respires natural per les dues fosses nasals. Continues observant, allargant l'esquena, afluixant espatlles. Sent les sensacions que et deixa el pranayama. Fem una inspiració profunda, agafem aire, deixem anar. Un altre cop agafar aire i el deixem anar per la boca. A poc obrim els ulls. Què tal? Com t'ha anat l'experiència? Recorda que no per tots és igual. També hi ha dies de tot. Hi ha dies que l'experiència pot ser relaxant i hi ha dies que ben bé al contrari. Però deixa el teu cos espai per viure l'experiència. Sigui la que sigui, és positiva. Que tinguis un bon dia.